Gràcies. Bueno, bon dia. Avui inaugurem la ruta dels templers llobrers, una ruta que és un recurs nou del poble, doncs, de cara al turisme, els visitants del nostre poble. Alguns aquí ja coneixerem tots aquests punts que passarem, però connectats com estan avui no havíem tingut, doncs, aquesta unió d'aquests punts d'origen, aquests són els orígens del nostre poble, amb plafons que hem renovat, altres que hi hem sumat, hem fet algun de nou. Aquesta ruta passarà, doncs, a explicar una mica la història dels templers després dels colles tèxtils i gaudirem, diguem, de la ruta d'aquest medi natural que coneixem, que és similar per nosaltres i que doncs, és ric, no? També perquè passem per la part del riu del Llobregat fins a Cases i també a fer-la fins aquí, l'únic que l'original és circular, pensa que és la que viscava aquí, i avui farem una tranquilla i l'acabarem a la plaça dels Quarts, la Rau Juli. Acabarem allà, però realment no s'hauria d'acabar aquí. Res, és una ruta de 5 quilòmetres, que normalment durarà entre una mitja i dues, però avui serà més llargueta perquè hi haurà sorpreses pel camí. Espero que us agradi molt i a disfrutar-la. Tercer nivell de muralla, perquè no sé, us ho explico aquí per no anar allà al sol gaire estona. El tema dels castells comença amb el vocable llatí castrum, de dels romans, i és una fortificació. Un castrum és una fortificació amb un turó elevat, amb un lloc elevat, i des d'allà es controla una part del territori. Vale? I allà hi ha una petita guarnició. Aquesta seria la idea d'un castell. A mida que el castell es fa gran o més important, s'hi van afegint línies de muralla. Al segon cercle de muralla, el senyor del castell pot impartir justícia, el que vol dir que el que diu ell va a missa i, si no, per la via ràpida. I la tercera línia de muralla és per acollir la població que hi hagi a fora, d'acord? Per donar-los protecció. Aquí, al llarg de la història del castell, doncs hi van haver revoltes entre pagesos i els senyors d'aquí, etc, etc. Porreig, abans li explicava molt, amb el de la ràdio, aquesta ruta per terra de templers i obrers, vindria a ser una cosa curiosa que no sé si la gent d'aquí n'estem prou a cas. Des del 1180, que Guillem de Berguedà li va fer el testament als templers, fins al 1960 aproximadament, quan van tancar les fàbriques, Porreig sempre ha estat sota el domini, no us agafeu la paraula literal, sinó amb dependència directa d'un senyor. Sempre hem tingut passallatge. Van començar els templers, van passar els hospitalers i després els grans industrials amb les fàbriques. D'una manera o altra sempre hem estat dominats per senyors. És la nostra història, és el nostre llegat i no cal fer escarafalls d'això, no? Vale? Aquí a l'església hi han unes pintures que el poble de Porreig sempre ha defensat com a seves. De fet, només han sortit una vegada d'aquesta església i va ser fa pocs anys, amb una exposició a Barcelona que es va fer al Museu Nacional d'Història, que es deia Religió, Guerra i Religió, les Croades. I la directora de l'exposició va dir que sense aquestes pintures l'exposició aquella no tenia massa raó de ser. Aquestes pintures, després, si voleu, l'església és oberta tot el dia i es poden admirar, tenen unes característiques, sobretot una, que no es veu en tot el romànic català.
i hi ha autors que diuen que no es coneix ni amb tot el romànic europeu. Normalment, si penseu en les pintures romàniques, la Mare de Déu sempre està assentada amb el nen Jesús mirant endavant. Aquí hi ha una pintura on la Mare de Déu i el nen Jesús es miren, interaccionen entre ells, i no es coneix cap altre cas en tot el romànic català, i ja us dic que segurament europeu. Després hi ha les imatges de l'Anunciació i de la Visitació. Hi ha una amfisbena, una amfisbena és una serp de dos caps. La dualitat, el bé i el mal, el cel i la terra, el que vulgueu, un és en cap de serp i l'altre és en cap de llop. Però és la història de la humanitat, el bé i el mal. És un signe oriental, alguns autors ho atribueixen a la presència de Guillem de Berguedà, que era molt amic. Aquesta plaça, que abans en dèiem la plaça del cementiri, com a plaça dels tambors. I un senyor d'aquí, del Vilaginès, de les Canals que coneixem, el pare del Ramon en aquest cas, va fer la placa i la va donar a l'associació i al poble per en record del seu tema, vull dir que agrairia un aplaudiment. Estem a la segona línia de muralla, entre la segona i la tercera. Aquí no es veu bé, però si baixem una mica, queden vestigis de la muralla original. Mireu, al final allà on hi ha tot aquell cablejat, tota aquella paret de pedres d'allà és muralla original. I aquí a sobre, ara no es veu amb l'herba, hi ha unes filades d'encara de la muralla original. I abans no us ho he comentat, el que és la rectoria actual era la casa del priorat. I el senyor prior, que era l'encarregat de cobrar els delmes, es deia Pere de Merola, perquè els templers tenien també possessions a Merola, on hi ha un altre castell i una torre que recentment es va restaurar, però això forma part d'una tradició. Tenim coses per tornar. Mireu, aquí nosaltres, des de l'associació, fem una activitat popular que consisteix en quatre diferents
etapes. Els fem una visita a l'església, que és la part cultural, els fem una altra visita com anava vestit un cavaller, amb tot l'equipament, els fem la visita a la casa dels templers i els fem jocs medievals. I fa uns anys que ho fem, i està tenint per ser-hi. Els mesos de... o sigui, del 15 de març fins al 15... no sé si ho sentiu tots. Fins al 15 de maig hem tingut més de 1.100 visitants d'escoles de fora del Berguedà. I creiem que funciona molt bé, i hi ha instituts, que és el setè any que venen els sisers, des de cada any. I tots, quan arriben aquí els nens, siguin pràcticament del nivell escolar que siguin, perquè venen amb una preparació que els professors els hi han fet una mica d'història medieval, els han endinsat en el món medieval. Llavors la primera pregunta que et fan, aquest és el castell? I què hi trobeu a faltar aquí, aquest castell? Una torre. La torre. Les, oi? Per què? No és un castell que estava a la frontera. No s'havien de defensar pràcticament de ningú al principi. Tot i que a la part més alta, segur que quan es va fer hi havia una torre de vigilància. Això és, fins i tot les excavacions que s'han fet, s'han trobat els tancs excavats a la roca on estaven anclats els pals que donaven començament a la roca. Però tot i que no té merlets, tot i que no té torres de vigilància, aquest castell conserva una cosa que és comuna a tots els castells. Depèn del grup de la grandària del castell i de la seva importància. Què és? Una pujada forta, o sigui, cap a la zona sobirana, diguem-ne, una pujada molt forta amb una corba cega, que tu no saps què hi ha al rei. Llavors, fàcil de defensar, oi? Imagineu-se, de fet, a la guerra actual, els russos estan fent el mateix, amb els setges de la ciutat. Imagineu-se que vens de, jo què sé, del Vallès i vols conquerir Porreig. Has de passar la primera línia de muralla, que seria la tercera, el que passa important. Quan ets aquí dintre, has d'intentar pujar cap aquí per entrar. Amb molt pocs efectius es pot defensar molt bé. Des d'aquí dalt, des del balcó, rocs, oli bullent, etc. I aquí la porta, i això està demostrat perquè ho posem en pràctica amb la canalla que ve, i a més, per la festa dels templers, que fem un assalt al castell, tres persones amb un escut gran posat així, en darrere no els mou ningú. A més, un equipament d'un cavaller en aquell temps, jo el que porto per pujar aquí pesa 34 quilos. Imagineu-vos, després de molts dies de caminades, de combats, etc., intentar fer aquesta pujadeta amb 34 quilos i els altres quasi ben manigatuts. Difícil. Doncs una característica de tots els castells, si aneu a Miravet, si aneu a qualsevol castell, una pujada molt forta amb una corba seca. Val? Anem fins dalt. Fixeu-vos, aquesta porqueta si és fàcil de defensar amb uns quants homes aquí ben portrejats. I això era el pati d'armes, l'antic castell, la zona sobirana, i aquí dalt el turó, el primer castell, i possiblement hi haguin restes de la primera ermita romànica. Almenys l'historiador, i que va ser durant molts anys director del Museu d'Història i del Museu Nacional d'Art de Catalunya i del Museu d'Història d'uns anys, en Josep Maria Sanz Travé, que segurament és la persona en tot Catalunya que sap més els templers de la seva història, ha vingut moltes vegades aquí a Porreig i ens va dir que aquest, hi ha una línia de rocs que és molt probable que sigui els vestigis de la primera església rural. Però això encara en successives fases d'excavació doncs intentarem esbrinar si és cert. Val? Ara parlarem una mica.
On, senyor Quirós, on eren? On són? Ens ataquen o no? Saps què eren, boig? Què eren? Qui són? Quatre gavirols, noi. Què dius? Sí, home, sí. Ai, per Déu. M'has baixat per quatre gavirols. T'agafaré d'aquí, cago la mare, te'n va penjar. Ja. Saps què farem? Què? Cap a la casa, que ens tira molta feina. No pot ser. Sí, home, sí. Hola, senyors. Doncs avui toca feina. Marxem una estoneta que hem de fer feina, val? Fins ara. El castell i la fundació. Bueno, coneixeu la història dels templers, algú? No. Va, una pinzellada. Nou cavallers francesos, a Terra Santa, a les creuades, van decidir de fundar un ordre religiós o militar que protegís el camí de Terra Santa i que el protegissin igual per als cristians, com pels serraïns, com pels jueus. O sigui, es tractava de protegir el camí del peregrí. I aquí es va fundar l'Ordre del Temple, aproximadament 1110. Què va passar? Automàticament, molts senyors de tota Europa van començar a cedir terres als templers, perquè consideraven que era una empresa, doncs, molt digna i molt noble, i que en aquell moment, si ells no podien anar a lluitar a la creuada, com a mínim, donaven possessions als templers perquè es plantessin l'ordre per tot Europa. I Porreig no va ser un lloc diferent dels altres. Els vescomtes de Berguedà, sobre... hi ha diferència amb les dates, però aproximadament 1169 van començar a donar 7 cases al terme casteller de Porreig. Quan parlem del terme casteller, no és el castell en si, sinó tota la contrada que dominaven des del terme del castell de Porreig. O sigui, tot el que ara seria el terme municipal, d'acord? Els hi van donar 7 mar. I recentment, i ja us explicaré per què us faig aquest apunt, fa el 2018, em sembla que era, a Verona, una església de Santa Maria, el temple de Santa Maria, hi va haver un soterrament d'unes parets i va aparèixer una llosa sepulcral i semblava la llosa amb l'efígie d'un templer. Es van fer proves de carboni 14, etcètera, etcètera, i aquest templer va ser el novè gran mestre de l'Ordre del Temple entre 1180, si no recordo malament, i 1184. Aquest senyor es deia Arnau de Torroja, fill de Solsona. De l'any 1166 fins al 1180 va estar gran mestre provincial de l'Ordre del Temple, el que era la corona d'Aragó, el regne d'Aragó i Catalunya, de la corona d'Aragó, era el gran mestre provincial de les cases templeres, o sigui, de l'Ordre del Temple. I el 1169 aquest home va començar a fundar comandes, i una d'elles va ser la de Porreig. Per què? Aquí ve el de la punta que us deia. Per què el 1181 Guillem de Berguedà, el trobador, fa testament en favor dels templers? Els coneixia, els templers? Fàcilment, pogués conèixer fàcilment, eh? Arnau de Torroja, perquè igual que ara molta gent es coneix entre ells, abans els nobles es coneixien tots. Porreig, Solsona, a més estaven tots emparentats, segurament Arnau de Torroja i Guillem de Berguedà, a més de ser coetanis, eren coneguts. Guillem de Berguedà va fer testament perquè estava enfadat amb tots els seus parents i no li volia deixar res amb ningú, i millor que l'Ordre del Temple. Doncs els hi va deixar el testament. I tot el seu terme i el lloc de Sonellet, etcètera, etcètera. I això es va succeir, el testament de Guillem va ser el 1187, i des d'aleshores no es va poder fer efectiu aquest testament, però, bueno, litigis. Els uns reclamaven, els altres també, i no va ser fins al 1231 que no es va fer efectiu el testament. I el 1238 els templers van ocupar físicament el castell de Porreig. Però ja, des del 1187, administraven els béns i les possessions del castell de Porreig des de la comanda de Palau, Palau Solità i Plegamans. Allà hi havia la comanda política que posteriorment es va traslladar a Barcelona.
I Porreig va ser l'única comanda de la Catalunya Vella. Es va fer molt important i va passar a dir-se comanda de Porreig, Berguedà i Cerdanya. Tenien moltes possessions a la Urgell, Llívia era possessió dels templers de Porreig, etc. Era una comanda eminentment agrícola. I Sant Estrabé, que no, jo me l'he de creure, abastien a la resta de comarques de cotó, blat, etc. Gràcies a totes aquestes possessions, amb aquestes possessions hi devia haver-hi molts molins fariners, etc. La comanda aquí al castell se'ls feia petita i se'n van anar al Mas Pericles. Van començar a construir el Mas Pericles. I el pont, que després en parlarem, i de Pericles també, quan siguem a baix, que veiem una vista de la casa. Però bueno. I un altre punt sobre els templers. El seu final. Fixeu-vos, l'Horda va durar aproximadament 200 anys. Del 1110 al 1307. Què va passar? Es van fer superpoderosos, van acumular molts diners, moltes riqueses, i sobretot el rei de França els hi devia molts diners. De manera, una conxorxa amb el papa i declarar els templers heretges i d'allò, i una nit, a França, tota l'hora van començar a tenir tots els templers de França, i els van jutjar, els van acusar d'heretgia, de moltes coses, i van morir tots a la foguera. No va ser aquest el cas dels templers catalans, que entre el 1307 i el 1312, que va ser la fi dels templers catalans, van patir un judici a Tarragona, després parlarem quan parlem de Pericles també del judici a Tarragona, i l'única diferència amb els templers de la resta pràcticament d'Europa, però sobretot dels francesos, és que de templers catalans no en va morir cap. El rei Jaume va créixer sota les ensenyances dels templers. Els hi devia favors quan es havia de lluitar contra els sarraïns i tal. Mai un templer va lluitar contra un altre cristià. O sigui, per exemple, a França, amb els càtars, que les tropes cristianes van arrabassar i van matar i van cremar els càtars, doncs no hi va intervenir cap templer. Perquè ells tenien una altra mentalitat. Un exemple de com podien haver aconseguit tants diners i tant poder, a part de les donacions, si tu et van donant coses, evidentment tens diners. Però podrien ser, o són, els precursors, si voleu, de la targeta de crèdit, del travel, el xec aquest de viatge, el que vulgueu. Com funcionava? Qualsevol de vosaltres volia peregrinar a Jerusalem i deia, tot el camí està ple de perills. Marxo d'aquí amb la bossa ben carregada de diners i quan arribi allà no hauré fet dues jornades de viatge que ja m'hauran assaltat. Manera, venien a veure el comanador de l'ordre i li dipositaven una quantitat de diners i aquests els hi feia un vale, un paper. I els hi deien quins eren els llocs on es podien allotjar amb el seu viatge durant les diferents etapes fins a Jerusalem. I quan arribaven allà, o sigui, a cada lloc que s'allotjaven, els hi feien el compte. I quan arribaven allà deien, mira, a Porreig vas depositar 1.000, aquí has arribat i n'has gastat 450. Doncs la resta li abonaven allà. I evidentment, segurament, i pagaven algun impost o alguna ajuda o el que fos. Una de les coses que va fer. D'acord? De les moltes coses que va fer. Vale? Sortim del sol? Molt bé. Tenim més que res. El camí de la Sal, camí de Cardona, una de les vessants i la Pena, evidentment. I com es divisaven? Allà baix es veu el castell de Balsareny. Ah? Allà ho veieu aquella muntanya. Abans d'un moment s'endevina com una construcció, allò és el castell de Balsareny. Com s'avisaven? Algú ha vist la pel·lícula aquella del Senyor dels Anells? Quan comencen a fer fogueres d'un lloc a l'altre per avisar-se, doncs el sistema era el mateix. Fàcil. I per aquí hi ha el castell de Balsareny, hi havia el castell de Merola, hi havia algun altre Girona, hi havia un castell, a Cacerres hi havia un castell, tots en llocs alertats. D'acord? D'acord. Venen a atacar? Sí, home, sí. Aquests són convidats a dirar, home, que venen a veure el castell. El castell i a vosaltres. Oh! Quins afalats! Clar, perquè nosaltres som la ordre del temple de Porreig.
I això què vol dir? Que també necessitaríem que vinguéssim juglars a cantar les nostres joances i les nostres... Home! Ah, a veure, tot s'ha de dir, no ha estat fàcil arribar a tindre aquest nivell, ja que som la comanda més important d'aquestes contrades. Important? Prosperar? Com vols que prosperem? Home. Si estem aquí amb aquesta xerrameca, cagunda. Un altre cop a treballar. Vinga, anem cap a la casa, que hem de treballar, nois. Ara ens veiem. Va. Aquí tenim el que va ser la primera edificació on es van allotjar els templers aquí al castell. Ha estat molt modificada al llarg del temps, però té una característica. Els templers tenien una arquitectura pròpia i aquesta casa, us he comentat, que baix a Periques van començar a construir una casa, també al Mas Periques. Hi ha un company d'aquí, bueno, un noi d'aquí Porreig, que és arquitecte, el seu treball d'aquí de carrera, o la seva tesi, va estar sobre aquesta casa i la de Periques. La planta original de la casa de Periques és clavada que aquesta planta d'aquí, la mateixa. Les mateixes mides amb les mateixes arcades. Després, al llarg dels anys, les coses es van engruixint. No era tan alta, però sí que en Josep Maria de Sants Travé ens va indicar aquí aquestes dues mitges arcades, que ara això sembla una balconada, segurament era el claustre. Eren molt pocs monjos, per tant, no necessitaven un claustre gaire gran. A la part de darrere puja el que era la torre, això tenia una torre, aquesta part de davant no hi era, evidentment, i, com a tot arreu, en aquell temps, i fins no fa gaire encara hi havia moltes cases de pagès i dintre poblacions com a Casserres que encara funcionaven així, la planta baixa era pel bestiar i a sobre s'hi vivia, perquè el bestiar donava escalfor a la part de dalt. I l'entrada a la casa era per darrere. Si voleu, mira, baixem i ho veiem. Bueno, segurament no, segur. A l'entrada de la casa era per aquí, i el nivell de la terra, o bé hi havia una pujada per entrar, o bé el nivell de la terra era aquí arran d'aquest d'allò. Veieu el que us deia dels arcs? La planta baixa d'aquesta casa hi ha quatre arcs iguals, els mateixos que hi ha a la casa de Periques, amb la mateixa mida. Després van estar modificats i el temps distorsiona les coses. L'original és això. I la torre, veieu que hi ha aquí una línia més fosca que s'acaba aquí dalt, sota aquella finestra. Aquesta era la torre, segons la persona que us he dit que en sap més de tots. I ara passant, si us hi fixeu aquí on hi ha les dues arcades, hi ha una finestra que hi ha una llinda. I veureu que hi ha una creu del temple al mig, que és la que portem a les samarretes de l'associació, i hi ha dues inscripcions als costats. Sembla ser que posa 1186 o 1187. Quan va fer donació al Guillem de la casa als templers, això estava tapat per un rebossat. I un dia, passejant per aquí, en Josep Maria Sants Travé diu: si treus aquell rebossat d'allà hi trobaràs alguna cosa. I efectivament va passar això. És una llinda original de la casa. Ara, sí. Va ser el nostre intercanvi amb el Museu Nacional d'Història, va ser que ens van seguir materials per enriquir el que teníem a la casa i uns vídeos que també els passem quan fem les visites. Llavors heu observat que hi ha templers vestits de blanc i d'altres vestits de negre. Els que anaven vestits de blanc eren cavallers.
i procedien de la noblesa, de les capes més altes. Juraven, tot i que podien estar casats quan entraven a l'ordre de lloc, juraven vots d'obediència, castetat, tots els seus béns i tot el que tenien passaven a mans de l'ordre i ells no tenien res. I després els que anaven de negre són els sergents, que venien de les capes mitjanes o més pobres, d'aquests n'hi havia bastant més, i aquests podien fer vots o no, hi havia que sí que els feien i hi havia que no, però no estaven obligats. Després hi havia més capes, el Turcopol era l'administrador dels diners, hi havia el frare capellà, etc. I com tot era blanc i negre, els templers, en formació de combat, hi havia d'altres ordres militars, que també anaven de negre, que eren, per exemple, els hospitalers que van fer, després van ocupar la comanda. I els templers el que portaven era una creu vermella al davant i una creu vermella al darrere, perquè en formació de combat, des de darrere els comandaments sabien quins eren templers i quins no ho eren. I així es podien o socórrer, una ajudar aquella línia de tropa, etc. I aquest, això a l'estandard es diu Bausan. Fixeu-vos-hi. Aquí està en dues posicions, veieu? Tant és el blanc a dalt com a baix, però té una diferència. Quan els templers estaven en pau, o sigui, no hi havia guerres, el blanc era dalt. Quan els templers estaven en situació bèl·lica, el negre era dalt. Aquesta és la diferència. Vale? Sí. Sí. Bueno, aquest plafó d'aquí, aquest és nou. Els altres que hi havien per dalt al castell els han canviat, s'ha actualitzat el text, que ja està bé. I, evidentment, a banda d'actualitzar, s'ha eixamplat, s'hi ha posat més text, més informació, que per una ruta així que no és guiada, que és, la gent la pot fer doncs pels seus propis mitjans, doncs està millor, quanta més informació millor, a banda del QR, etc. I estem davant de la casa de Periques, aquella que us parlava, que els templers, quan la comanda se'ls feia petita, com a magatzem i tal, se'n van anar cap allà i van començar a construir aquella casa d'allà, que ells, amb la fi de l'ordre, no la van acabar. Va continuar després a mans dels hospitalers, i aquests sí que la van continuar, i llavors amb més gent, pagesos d'allò, aquí tenim el seu actual propietari, i és una casa també fortificada, ja us he dit, la mateixa planta, té allò que veieu, l'arc allà dintre, la foscor, allò és el pati d'armes, un dels arcs que parlàvem, a sota igual, el que passa que ara hi ha una sala capitular preciosa, etc. Esperem que no gaire tardar puguem incloure-ho a la ruta de visites, que gestionin els senyors de Periques, si es pot, i anar fent. Val? I després aquí tenim un altre patrimoni que no es veu, que queda soterrat allà sota, que és el pont de Periques, que també el van construir, el van començar a construir els templers. Però per fer la casa i per fer el pont necessitaven diners. I aleshores, el que va ser l'últim gran mestre de l'Ordre dels Templers, i això està documentat, ara us explicaré on, va emetre una carta on autoritzava el comanador de la casa de Porreig, que en aquells moments era l'últim que hi va haver a l'Ordre aquí a Porreig, que era Pere de Vilanova, a vendre possessions de la casa de Porreig i el comanador de la Zaida, que era una de les cases a la part aragonesa, per vendre possessions, per fer diners per començar aquestes obres. Però no tenien tant diners els templers. En tenien, però del tot no n'era. Si se'ls gastaven tots, malament. Després, amb la construcció del pont, clar, això era com un viatge. Passar d'una banda a l'altra, segur que algú cobrava i en aquest cas haurien sigut ells. També cobrava, no us he dit, que el Pere de Merola, que vivia al priorat, era el que s'encarregava de recaptar amb els pagesos, etc. O sigui que els diners em van fer segur. Val? I també us he dit que dels templers catalans no em va morir cap. I torna, aquesta va per tu. Bona part de... És que m'ha fet la pregunta abans, bona part de que els templers catalans no tan sols no morissin, sinó tinguessin l'oportunitat d'ingressar en qualsevol altre ordre religiós o militar,
fossin els hospitalers, fos l'Orde de Montesa, etc, etc, o bé retirar-se, i van ser els primers jubilats de la història del nostre país, que van cobrar una pensió, els templers, catalans, que ho sapigueu, els primers van cobrar una pensió. Tot va ser gràcies a un senyor que era fill d'aquella casa, que en aquell moment era arquebisbe de Tarragona. Aquí a Porreig teníem un carrer, i encara el tenim, pensem que hi ha algú que hi viu per allà, arquebisbe Sescomes. Tu hi vius. Molt bé. Doncs aquest senyor, en aquell moment, havia estat arquebisbe de Lleida i era arquebisbe de Tarragona. Aquest senyor havia crescut, havia conviscut al costat dels templers. Sabia qui eren. I va ser el principal velador, conjuntament amb el rei, però el rei no podia demostrar-ho, sinó que ho va fer d'allò, de lluitar a favor dels templers amb el Concili de Tarragona. Aquesta família Sescomes eren gent molt important. El segon president de la Generalitat de Catalunya, el segon a la història, un nebot de l'arquebisbe Sescomes, de l'Arnau. Un altre seu nebot, arquebisbe de Calgary i de Sardenya. Un altre seu nebot, arquebisbe de Lleida. La família Sescomes és una família important i influent a la història del nostre país i, evidentment, per Porreig, en aquell moment també. Vale? Una pregunta. Digui'm. No tenia un altre germà que havia estat jefe dels templers aquí a Porreig, els Sescomes? No. No hi va haver cap comanador amb els llibres. Mireu, hi ha un llibre, allò que us he explicat de la carta de Jacques de Molay autoritzant la venda de les possessions d'aquí a Porreig per escometre la construcció del pont de Periques, està documentat amb un treball de final de carrera que va fer un tal J.A. Forey de la Universitat de Durham, a Califòrnia, el 1973, i és els templers a la corona d'Aragó. I el nom de Porreig en aquell llibre, que és un totxo així, hi surt referenciat més de 200 vegades. I hi ha tota la llista. Aquest home, per fer aquest treball, es va documentar moltíssim i va vindre moltes vegades a Catalunya, etc, etc. I hi ha una llista de tots els comanadors que va tenir la comanda de Porreig, des del primer que va ser William de Solsona fins a l'últim que va ser Pere de Vilanova. I d'aquí, padre, i després. Vale? Doncs fins aquí. Espero que us hagi agradat i que torneu en breu. Molt bé. Crec que es mereix un aplaudiment. Jaume Serra, que fa les visites aquí, sí, ens explicarà resumidament amb una pinzellada. Sí. No templers, que ens han estat una pinzellada molt llarga, més curteta. No, perquè si no acabarem a les 3 de la tarda, no seria... Molt bé. Però una nova pinzellada us explicarà molt bé i sempre que vulgueu, ell sempre serà el referent a fer la visita a Cal Pons. Gràcies. Vale. Jaume Serra. Si hi ha alguna pregunta entre mig, doncs també... Bueno, doncs, en primer lloc, benvinguts aquí a la colònia Pons. Em sentiu? Si no, parlaré una mica més fort. Doncs, benvingut en aquesta colònia. Permeteu-me que faci una mica d'història de com es va fundar, perquè antigament, aquí on ens trobem ara, això era un terreny que en deien Cal Garrigal, una finca a la qual doncs, hi havia ben poqueta cosa. Solament hi havia un petit molí de farina, que la família Pons, quan va tenir la intenció de fundar aquesta colònia, la colònia Pons, per consell d'un dels fabricants que tenim aquí a prop nostre, el Teodoro Prat, doncs li va dir que hi havia aquests terrenys a la qual doncs podia aprofitar el desnivell que li donava el riu Llobregat, bé, per construir la resclosa, canal industrial, la fàbrica en definitiva. El que volia doncs és aprofitar aquesta força hidràulica per fer funcionar la maquinària. Us diré que el 1875 ja va començar... Bon dia, Jaume! Hola, Manel! Què hi fa tota aquesta gentada aquí? Oh, venen a veure la colònia! Veig aquí no en surts, surts de missa en diumenge qualsevol i trobes tots aquests foranis. Ara sortiu de missa, eh? Sí. Clar. Què dius que venen a veure? Si no fem com d'altres que venen a misses dites, eh? Sí, colònia, venen a més, escolti, sí. M'estressen tals escoltes. Apa, quins acudits venen a la colònia de treballadors. Vol dir que és normal, això? Però bueno, deuen ser la mateixa família perquè pel que veig ho sent que els sotets tu. Van tots iguals. I a més, els que no van a missa. No, perquè no sortiran de confessar-se, eh? És que ara hauríeu de sortir de missa, vostè. Per anar bé, sí, eh?
Mira, perquè és el primer dia, però Déu-n'hi-do que heu liat ja de bon dematí. Ja diumenge que ve vinguin a l'hora i vagin a missa. Bona, aquesta mossa també. Oh, ben escoltada! Deu haver caigut el pot dels tins vostè, eh? Que té uns cabells una mica així curiosos, eh? Sí, eh? Bueno, ja ho anirem arreglant, eh? Això la mare superior allà a les monges dominiques, que li retalli una mica. Sí, ja t'ho arreglarà, ja no pateixi. Ja ho veuràs. Ja t'hi posarem un trosset de roba de la fàbrica aquí perquè es vegi una mica més d'ergat. Veus? I a sota un viso, eh? Sí, cases de mou de ceba amb moltes capes. Us vestiu de diumenge, si us plau, no com avui. Agafeu la mantellina i vingueu a missa. Però bueno, ara voleu visitar la colònia, no? Bueno, doncs fàcil, no? Sí, sí, sí. Però, que estem en una de les colònies més boniques, per no dir la millor que tenim aquí al Berguedà, eh? Mira, els amos, eh? Sí, és una colònia, eh? Jaume, ja ho saps. Sí. Això la família Pons i Enric, eh? Això mateix. És la creadora de tots aquests jardins tan preciosos que tens aquí, que els amos ens cuiden molt i molt i estaran molt feliços treballant aquí, eh? Bueno, ja ho vam fer. I a més, això, van fer aquesta joia, que és l'església més maca que tenim aquí a la comarca, perquè és tan maca que li diuen la catedral, eh? I és d'un estil, eh? Això és una paraula molt moderna, que és d'estil neolític, eh? Neogòtic! Ah, sí? No neolític. Deu ser un semblant, comença per neu i ja semblant, eh? Això mateix. No sé què vol dir, però és de la mateixa família. Exacte. Doncs apa, anem? Anem molt bé, sí, això, sí, no? Mentrestant els explico una mica... Ah, que no, no calles no, ni no, jo no callo. No. Apa, doncs ara encara de xerrar. Encara sortint del sermó del mossèn, ara tu. Sí, noi, bueno, va. Bueno, però el mossèn, tu també els hi fas amb llatí? Sí, ja m'agradaria. No, no anava a dir, perquè almenys no sabem què l'entendreu, perquè el mossèn no saps què diu, però bueno, és igual, va fer. Apa! Espera't, Margarida, que els hi ha d'explicar això. Però tu i jo no cal que hi siguem. Ah, no? Ho hem de sentir nosaltres. És com una mica de falta de respecte, eh? No, home, no. Ja sou de la colònia, vosaltres. Sí, ja ho sabem. Ja coneixeu tant com jo, com a mi. Va, anem. Aneu, aneu. Aprofito que em dóna la mà, que no ho fa cada dia. El Manel i la Margarida. És que viuen aquí a Cal Pons i bueno, se coneixen tan bé això. Però bueno, jo us explico una mica també la història aquesta. I és que quan es va fundar aquesta colònia, doncs què van fer primer? Doncs construir les naus industrials. Seguidament van fer el bloc de pisos dels treballadors perquè la gent doncs, ja tingués un habitatge. I on ens trobem ara? Doncs ens trobem a la part noble, a la part on hi havia els propietaris de la colònia, els amos, que primer van construir una torre, la Torre Vella, que tot caminant veurem de seguida, i al final del passeig hi trobarem la Torre Nova. També hi ha un edifici molt singular d'aquesta colònia, com és el xalet del director, que és a darrere d'aquests arbres, tot passejant avui ho podrem veure una mica, i sí que us podem dir doncs, que aquesta colònia, tal com la podeu veure, doncs, ve d'interès cultural nacional, és una de les colònies que està més reconegudes dins de l'àmbit català, equiparada com la colònia Güell o bé la colònia Borgunyà, té la seva importància. Si ens fixem una mica en la placa aquesta que tenim aquí a l'església, és de quan es va inaugurar, es diu Església dedicada al patriarca Sant Josep, construïda per Josep Pons i Enric i els seus fills Ignasi i Lluís. Va ser començada el 26 de març de 1886 i inaugurada el dia 10 d'agost de 1887. Déu-n'hi-do, eh? En un any i 4 mesos doncs, es va construir aquesta església, un temps rècord pràcticament, que tenint en compte els mitjans de comunicació, els mitjans de construcció que hi havia en aquell temps, doncs funcionava tot a politges, corretges, era un sistema molt senzill i evidentment doncs, hi tenia que treballar molta gent per poder construir aquesta magnífica església. Us he comentat abans que per consell del senyor Teodoro Prat doncs, va comprar aquesta colònia, però també us diré que el senyor Pons la va pagar i ni tan sols la va venir a veure de seguida, sinó que simplement al cap d'uns mesos ell el que va fer és venir a veure la seva propietat, que és el que havia comprat, i va tenir una sorpresa perquè diu, ostres, si ho arribo a saber no ho compro. Per què? Doncs perquè això era un terreny molt àrid, era un terreny amb molt desnivell, amb molt males herbes, molt poc fèrtil, però bueno, com que era una persona que tenia prous diners, doncs em va dir, farem un jardín botànico, i efectivament un jardín botànico, que si alguna cosa diferencia aquesta colònia de d'altres, és la gran zona arbrada que té. Aquest fantàstic jardí que tenim aquí, amb les seves edificacions i també el bosquet, que ara tot seguit passejarem per aquí. Si ens hi fixem una mica, aquí hi ha un mur de contenció ben bé aquí davant de l'església, que aquí és molt baixet, no?
però si anem continuant caminant, arribem a la Torre Nova i té una alçada considerable. Podem veure que aquesta colònia està construïda a diferents plataformes, a diferents alçades. La part productiva, que hi ha les fàbriques, naus industrials, després tenim la part residencial, que hi ha el carrer Orient amb un bloc de pisos, de 96 pisos de 70 metres quadrats, que per aquella època hi ha pisos bastant grandets també, i la part noble, doncs, és on hi trobem l'església, hi trobem l'alberg, la residència de les monges i del capellà, doncs, que vivien aquí a la part noble. Ara, si em seguiu, doncs, caminem cap a la Torre Nova. Què feia falta per viure aquí a la Colònia Pons? Molt poca cosa. Que tres membres de la família treballessin aquí. Aleshores, quan treballaves a la fàbrica, que tenies un lloc de treball, doncs ja et donaven un pis, tenies opció de tenir un galliner, un hortet, o sigui que la vida d'aquesta colònia, els serveis bàsics, els tenien tots. Per dir-ho d'una manera, aquestes colònies industrials eren un petit poble, la qual doncs, no feia quasi bé, la gent no tenia que anar fora perquè tots els serveis bàsics estaven col·lats. Tenia la seva botiga de comestibles, tenia la seva fleca, tenia perruqueries, tenia carnisseria, o sigui que... Us comento que aquesta colònia, els primers anys, abans de la Guerra Civil, també hi havia un mur que l'envoltava tota, eh? Un mur amb tres portes d'accés, a la qual la gent es tancava, i la gent que vivia en aquesta colònia, doncs, bueno, si per alguna raó quedava fora a la nit, doncs, hi havia un sereno que feia la ronda, tenia que picar la porta i havia... Però, bueno, ja se li demanava explicació a veure per què havia quedat a fora del recinte. Però això ja dic, va funcionar, diguéssim, fins després de la Guerra Civil, però aquell mur llavors el van enderrocar i pràcticament doncs, a partir d'allà les coses al llarg dels anys van anar a canviar molt i la vida va ser, bueno, per sort, doncs es va anar millorant. Perquè sí, és cert doncs, que els primers anys que es treballava a la fàbrica, bueno, ja ho sabreu vosaltres també, que fins i tot canalla de 10 o 12 anys treballàvem a la fàbrica, jornades maratonianes, super llargues, però la manera... residència. Doncs vosaltres preguntareu per què va fer dues torres. Doncs no és perquè se'ls hi fes petita ni molt menys, sinó que passa que la família Pons tenia molts diners, estaven molt reconeguts tant en el món polític com en el món religiós. Sols us dic que, com a detall, el senyor Lluís Gonzaga Pons i Enric va ser diputat a Madrid, va ser el promotor del ferrocarril de Villestreta de Manresa Berga, el fundador de Caixa de Manresa. Això ja ens indica una mica que era una persona que estava molt ben situada en el món polític i religiós. A més, us comento també que el 1908 va tenir fins i tot la influència suficient per fer venir el rei Alfons XIII en aquesta colònia. El rei Alfons XIII va visitar tot l'entorn aquest, bueno, va visitar les dues conques, els dos rius més importants de Catalunya, com eren el Ter i el Llobregat. Clar, fer venir un rei en aquesta colònia doncs ja és una fita molt important, que ens dona a conèixer també una mica l'important vincle que tenen els burgesos de l'època amb la monarquia. La torre aquesta, mentre es construïa l'església de Sant Josep, doncs les misses es feien als baixos. O sigui, la gent que vivia aquí a la colònia anaven a missa aquí mentre s'estava fent l'altra església. Manel! Ja amb aquesta parella. T'imagines baixar cada dia aquesta escala? Ja em sento tot una senyora. Xxt, calla, que si et senten els amos ja ho veuràs, eh? No pateixis, que són a Barcelona. No sé què hi fan allà baix, entre aquell punt de fàbriques i cotxes. Jo, si fos la senyora, hi hauria sempre. Ho veus com també t'agraden a tu aquesta colònia? Home, no és el mateix Manel aquesta torre que les nostres pobres cases. No. Que no ho entens. La colònia hi ha tres nivells. Els treballadors, les nostres pobres cases i el domini de l'església. El director calla, i l'amo. Calla, que si et sent el mossèn haurem d'anar a confessar una que altra vegada. Que em senti, Manel, que no dic pas cap mentida! Ai, home! Jaume, sí. Tu vés-los explicant això, que jo me l'emporto, que si no ens fotran fora de la colònia. Sí, sí. Esteu de sort que ara no hi ha els amos. Menys i mal, aprofiteu que... Feu la vostra, va. Ara tenim feina, ho hem d'aprofitar. Molt bé. La torre aquesta
ja dic, el... se la van fer construir, però com que era un matrimoni que tenia prou diners i tal, van dir... a més, hem de pensar que Doña Ana Roca i Pons era una persona que quan eren a Barcelona, que feien moltes nits de liceu, anaven a dinar o a sopar en llocs de molta categoria i tal, i com que tenien prou diners i tal, van decidir de fer una segona torre, el doble de gran, el doble de superfície, que són 600 i pico de metres construïts, i com podem veure ara, doncs, el que és la Torre Vella, són bastant diferents d'estructura, eh? I exteriorment hi ha persona que li agrada més la Torre Vella que la Torre Nova, perquè té aquesta escalinata, el tipus de construcció, doncs pot ser que en quant a gustos t'agradi més aquesta. Però els gustos n'hi ha de mil colors, no? Ara m'acompanyeu, seguirem, pujarem per aquestes escales aquí i anirem cap dalt al Bosquet. Al Bosquet veurem també una part important de la colònia, les edificacions importants d'aquesta colònia. Sí, doncs bueno, on ens trobem ara? A la part més alta de la colònia. A la part més alta de la colònia, això en diuen el Bosquet també, podem veure aquest edifici, no és complet, hi havia uns annexes abans, a la qual hi havia uns dipòsits que es pujava l'aigua de baix al riu Llobregat, del canal, es feien les tomes, unes bombes que pujaven l'aigua cap a aquests dipòsits, i al mateix temps hi havia uns filtres de sorra, que eren els encarregats doncs, de filtrar l'aigua per l'ús de la colònia. Evidentment que per subministrar aigua, ja fos a la Torre Nova o fos a la colònia, doncs tenia que estar en una cota més alta o més alta de la colònia, diguéssim, i aquí, doncs, a partir d'aquí es tractava l'aigua. Abans que hi hagués la xarxa d'aigua del poble, doncs, els primers anys funcionava, i també amb algunes fonts que hi havia en aquesta colònia, eh? Però, o sigui, per subministrar aigua tant a la Torre Nova com també per a l'ús de boca en quant a la gent del carrer, doncs els filtres d'aigua eren aquí. Hi havia també dos grups de dipòsits, un eren aquí i l'altre eren allà al xalet del director. Són dos espais, eren dues bombes independents que pujaven aigua a cotes diferents. L'aigua que pujava cap al xalet era per regar. O sigui, hi havia uns dipòsits de 50 i 80 mil litres i l'aigua que pujava de baix al canal, simplement els jardiners quan veien que feia molta calor, que les plantes els hi convenia regar, doncs per un sistema de gravetat obrien l'aigua i anava passant pels carrerons. Els jardiners el que feien doncs, era anar obrint espai cap un lloc i cap a l'altre i veies doncs, que l'aigua anava corrent i anava regant els diferents espais. Com podeu suposar, és que es gastava una quantitat d'aigua impressionant perquè aquest tipus de rec no és molt eficient. Per dir-ho, manem molta aigua, doncs ja es queda filtrada a terra. Però bueno, durant aquell temps tampoc es mirava la quantitat d'aigua que es gastava, sinó que es mantingués aquest jardí en plenes condicions. A l'haver-hi tres jardiners que feien el manteniment, evidentment, tant el jardí com el Bosquet feia goig. Sobretot ara, cap al lloc on anirem, que serà davant de la Torre Nova, allà el jardí estava dividit en rosers, tilers, són tres espais bastant definits, tan sols a la primavera o l'estiu passaves per allà un olor de flors fantàstica. Vull dir que, mica en mica, s'està intentant de recuperar també tot el patrimoni aquest. I us diré una cosa, ara, com podeu veure, hi ha alguns panells informatius que s'han anat posant, més que res va explicant per on passeu també, o sigui que si vosaltres un dia determinat voleu fer la ruta que ara estem fent, amb més detall i això, doncs estareu informats pels aquests panells que estan repartits al llarg de la colònia i us explico una mica doncs, els detalls més importants, diguéssim. Doncs de la part del Bosquet ara anirem ja cap a la Torre Nova. Com podeu veure, aquí s'ha anat arranjant tot l'entorn aquest, s'hi ha fet una mica de parc, s'hi han posat bancs, i una ruta doncs, que si veniu amb canall, veniu amb nens o individualment, doncs segur que passareu una bona estona veient aquest entorn que quan hi ha les ombres i això s'està molt bé aquí. Doncs continuem amb la... Mirant per aquests forats hi veu un ocellet doncs, enganxat allà a l'arbre. Ah, sí? Sí, ja diu goita, no? Perquè miris a través del forat i llavors veus el... Aquí hi havia una... bueno, encara hi ha un important llibre de ciutat. Què s'ha de fer mirant aquí? Aquell ocell d'allà, molt bé. Està enganxat a l'arbre.
Jo, aquestes cases no les podem tenir nosaltres, però que no ho veu que sembla un castell? Ni els templers de Florreig tenen una casa com aquesta. Mira, si no tenim ben bé una casa com aquesta és igual. A mi em fa molta il·lusió que ens puguem casar i tenir molts nens i nenes. Els nens els portarem a l'escola amb el professor i les nenes els portarem allà amb les monges i poder ser feliços. Manel! Treballar tots dos aquí a la fàbrica i que estiguem molt bé. Manel, encara que no siguem els templers. Et conformes amb molt poca cosa. Però escolta, que et casaràs amb mi. Et casaràs amb mi? Va, digue-m'ho, Margarida, que et casaràs amb mi? Ja se'ns escapen. Bueno, això és una parella que viu aquí a la colònia, eh? Si ens acostéssim a la dècada dels anys 50 i 60, doncs, una parella que... Ella està a l'escola del Manager, estudia a l'escola del Manager, ell dos treballa a la fàbrica, és un treballador més de la fàbrica, una persona que viu aquí a la colònia, i de fet, doncs, a la vida quotidiana que hi havia en aquell moment, eh? Perquè les noies, per cert, l'escola del Manager, aquesta és d'aquí, de la colònia, però venien noies de tota la comarca, des de Sant Llorenç de Morunys, Berga, Sallent, era una escola molt reconeguda, regentada per les germanes dominiques, i bé, l'edifici actual de que era l'escola del Manager, doncs, ara és un alberg, que bueno, aquest alberg també està acollint famílies, grups de joves, està en plena activitat, diguéssim. L'església, que no hi hem entrat, però si el dia que vulgueu farem també una visita dintre l'església amb la museïtació que hi tenim i tot això, doncs s'hi pot entrar. Ja veureu que dintre l'església hi projectem uns audiovisuals de la visita del rei Alfons XIII, podem veure també un audiovisual de la vida del Manager, concretament, del món de l'educació, que tenia una part molt important també. Evidentment que el senyor Pons el que volia és que la gent que vivia aquí a la fàbrica tingués una educació adient. Per això, doncs, simplement hi havia l'Escola del Treball, que amb els nois se'ls ensenyava el típic dels oficis de la fàbrica, ja fossin manyans, electricistes, posa peces, posters... El que volia és gent preparada perquè la fàbrica funcionés a ple rendiment. I l'escola del Manager, doncs, en aquella època s'ensenyava les tasques pròpies de la llar, ja fos cosir, planxar, economia domèstica, religió, totes aquestes tasques. Evidentment, per sort, l'educació ha canviat moltíssim al llarg dels anys, però també, ja, en aquell moment, la colònia Pons era un circuit tancat, per dir-ho d'una manera, no? I era la vida quotidiana que hi havia en aquell temps. S'ha de reconèixer que va durar uns quants anys que el sistema colonial va funcionar moltíssim, des dels anys 60, 50, unes quantes dècades que les colònies, aquestes colònies que tenim aquí al voltant del municipi de Porreig, funcionaven a tota pastilla, tot drap, i van donar moltíssima riquesa a tota la Catalunya central. Ara, doncs, ens queda un llegat molt, molt important que el que convé és de compartir-lo i de conservar-lo, i en fi, això és tasca de tots, eh? Una mica, institucions i la gent que vivim al territori també. Seguim amb la visita. I encara estan festejant, eh, per aquí. Sí, però he de deixar pujar una miqueta, perquè és que després poso a la banda de fora que vindes allà sense haver de dir fos. Però escolta, quan acabem el torn, que ens volarem una miqueta. No, vull dir que tot el que ens ets una gran filla i estic convençut que seràs una gran mare. Ai, no diguis tonteries, Ivan, anem a fàbrica, si no cap a casa em tindrà enfilada tot el dematí. Però escolta'm una cosa. Va, anem. Et volia demanar, et casaràs amb mi o no? Eh? Et vols casar amb mi, Margarida? Va, mira, està ja que et casaràs amb mi, Margarida. Que es fa pregar, jo t'hi ajudaré. Que sí, que em caso amb tu. Ah, sí? Sí. Gràcies. Gràcies, eh? Esteu tots convidats al casament, eh?
Ai, que bo! S'ha fet derrugar, aquesta margarita. Sí. Això dels àpats anava molt lligat a toc de sirena abans, eh? Sí. O sigui, et posaves a treballar a les 6 del matí, allà a les 9 doncs, tocava la sirena, però 20 minutets o menys i tenies que tornar a la fàbrica, eh? Això passava també amb el torn de tarda, a la tarda s'hi posaven a les 2, allà a les 6 doncs, sonava la sirena per anar a fer, bueno, per sopar una miqueta i tornar cap a la fàbrica. Però aquí us hem preparat doncs, una sorpresa també, aquí tenim... Podeu veure aquelles bosses que hi ha allà, allò embolicat amb mocador de farcell, eh? Doncs aquí tenim una mica de refrigeri per tots vosaltres. Vinga. Anem a la portar amb cap a filatura. A filatura, doncs, van dir les contínues, autocòners, metgeres, manuants, doncs, la maquinària de filatura. Estàvem aquestes dues naus. I aquí es feia el procés de filatura. La filatura, si algú de vosaltres ha treballat en tèxtil, es dividia en dues parts en quant a preparació de teixits. Una seria l'ordit i l'altra la trama. L'ordit és el... Si heu anat a veure algun taller una vegada, és un plegador gran que porta una quantitat de fils impressionant i llavors la trama és el que... La llançadora és l'horitzontal, o sigui, el fil va passant d'una banda a l'altra i es va teixint la trama. Aquí hi havia un producte molt especial que es feia en aquesta colònia concretament i era el que potser encara va ser el que va aguantar més el que funcionés aquesta fàbrica durant força anys, fins l'any 95, no? Era el tèxtil de tovalloles. Les tovalloles es feia un producte molt específic, que era el ris americà. El ris americà és una tovallola amb un bucle molt absorbent, de molta qualitat. La marca era Honey Tex, que bueno, es feia amb diferents colors, amb bueno, una gamma de productes molt, molt important, molt variada, i el principal client que teníem era el Corte Inglés, que era un client molt important, doncs que ja dic, ens va aguantar molt la producció durant aquell temps. La fàbrica es van tancar, què vam haver de fer, doncs? La gent espavilar-se, buscar-se la vida, hi ha gent que va anar als serveis, d'altres es van muntar una empresa pel seu compte, en fi, buscar alternatives i ja ho veieu. Sobreviure. En aquesta comarca, doncs, vivim. Ja m'agradaria viure del turisme, no podem viure, però bueno, si més no, sí que donem a conèixer aquest perfil. Bé, el cor de cantaires d'obrers, que bueno, ja dic, va ser molt, molt important durant forces anys, doncs era el d'això. Ja pots passar, ja.